En poques coses solen posar-se d'acord els dos principals partits polítics a Espanya i a la Comunitat Valenciana, el PP i el PSOE. Una d'elles, però, afecta directament a Sueca i a la resta de pobles que tenen part de la superfície dels seus termes municipals al Parc Natural de l'Albufera. Esta setmana ha transcendit el suport de populars i socialistes a la sol·licitud de declaració per part de la UNESCO a l'Albufera com reserva natural de la biosfera. PP i PSPB han coincidit en afirmar que una hipotètica declaració suposaria per a l'Albufera comptar amb una major protecció inclús, així com obrir les portes a rebre majors recursos econòmics per a la zona. La Conselleria d'Agricultura, la Diputació de València i l'Ajuntament del Perelló, en col·laboració amb la cooperativa Unió Protectora del Perelló, la Societat Gastronòmica del Perelló i l'Associació Hostaleria del Perelló, han unit esforços per presentar una campanya que utilitzarà la tomaca autòctona com a ingredient i la caldereta de rap amb llagosta com a plat principal per difondre els atractius turístics i gastronòmics del Perelló. La campanya ha sigut presentada este matí. L'acte ha servit per recordar que al Perelló les tomaques es produeixen mitjançant tècniques respectuoses amb el medi ambient, ja que el conreu té lloc dins del Parc Natural de l'Albufera. I es parlem ara de Boro Garcia perquè ahir a Oriola, la jove orquestra de la Generalitat que dirigeix el mestre Manuel Galduf va oferir l'estrena mundial de l'obra Hijo de la luz y de la sombra, precisament del músic i compositor de Sueca. La peça fou una dedicatòria al poeta Miguel Hernández amb motiu del centenari del seu naixement. L'Orquestra Simfònica va comptar amb la participació de José Antonio López, amb qui l'autor tingué l'oportunitat de treballar en els últims mesos per a l'estrena. Hijo de la luz y de la sombra ha estat la segona peça dedicada a Hernández, encarregada per l'Institut Valencià de la Música al suecà Boro Garcia. El so de les guitarres clàssiques serà el protagonista cada dissabte d'este mes de juliol al claustre de la Biblioteca Suecana. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Sueca, en col·laboració amb Bancaixa i l'Institut Valencià de la Música, ha posat en marxa el que s'ha fet nomenar primer cicle de guitarres al claustre. Són 3 les audicions programades. La primera d'elles se celebrarà este mateix dissabte 10 de juliol. El valencià Toni Cotolí interpretarà peces musicals d'Entre Amigos, el seu segon treball discogràfic. El gandienc David Verdú i el suecà Josep Matoses completaran el cartell del primer cicle de guitarres al claustre. Això serà els dissabtes 24 i 31 de juliol, respectivament. I ara sí, va de bo, este cap de setmana la platja del Mareny de Barraquetes serà l'epicentre del kitesurf. Des d'avui mateix, els millors especialistes tractaran de fer-se amb els títols de campions de la Comunitat Valenciana en xoc. La prova, organitzada per Barraquetes Vent i pel Club Cullera Garbí, compta amb els suports de la Federació de Vela de la Comunitat Valenciana, l'Associació Espanyola de Kiteboarding i el propi Ajuntament del Mareny de Barraquetes. Els millors riders valencians i nacionals prendran el Mareny durant 3 dies per disputar el campionat en 3 modalitats: freestyle o estil lliure, curs racing i overall o combinada. L'organització ha establert les categories sènior, júnior i infantil, tant masculines com femenines. Els participants i els aficionats que assistiran a les regates estaran pendents del vent, ja que en estos esports nàutics els horaris sempre varien en funció de si bufa o no. A banda de la vessant competitiva, l'organització ha preparat una sèrie d'activitats paral·leles per als assistents a l'AKM. I acabarem avui este últim informatiu de la setmana amb música, la del grup Astral Experience, que divendres passat va actuar al pub Hot Rod dins el Sueca Sona. Nosaltres tornem dilluns. Que passen un bon cap de setmana. Adeu.